Arriba l'estiu i també es repeteixen aquelles imatges de policies, Mossos d'Esquadra o Guàrdia Urbana perseguint els venedors del Top Manta. Això no succeirà a Carme del Mar, una bonica localitat costanera. Allà es perseguirà el Top Mantra. Un any més, la temporada estival arriba carregada de novetats. Si anys enrere es va posar de moda la venda il·legal de CDs i DVDs pirates, la policia local de Carme del Mar, juntament amb els Mossos d'Esquadra, ha descobert una nova modalitat de negoci fraudulent, el Top Mantra. Durant la passada Setmana Santa es van identificar al passeig marítim de la població un grup de senegalesos que oferien la meditació a la via pública. Aquest negoci s'ha estès pels carrers i platges dels municipis costaners, malgrat que no disposen de la llicència corresponent. Diferents centres budistes de la zona van denunciar el fet a la policia, que ràpidament va iniciar la investigació. Sí, aquí l'Ajuntament de Carme, doncs som pacífics, però clar, se'ns han queixat que era un negoci il·legal i al final doncs hem hagut de prendre mesures perquè bé, és una cosa que no es pot permetre, anar contra el negoci local. I al final doncs, hem hagut d'avisar la policia i que els hi foti 2 cops de porra ben donats, vaja. De moment s'han realitzat un total de 18 detencions. Cap dels detinguts va oferir oposició al moment de la detenció, ja que es trobava força relaxat. Tot i això, la policia mantindrà l'alerta fins a final d'estiu, de cara a evitar nous rebrots d'aquest tipus de negocis.